Em dic Anna, soc de la llibreria Els Nou Rals i vull recomanar el llibre de l'analfabeta que va salvar un país, del Jonas Jonasson. La protagonista d'aquest llibre és una nena africana que, per causes del destí, acaba sent una noia molt espavilada, deixa de ser analfabeta pels seus propis recursos. Arrel d'una sèrie de casualitats es troba en unes situacions en les que ella ha de prendre certes decisions. A l'altra banda del món hi ha un altre personatge que també es veurà involucrat amb la trama de l'Àfrica. Seria un llibre destinat a tot. A tot el públic adult. És un llibre molt divertit, molt àgil, enganxa, té una trama que al principi no saps per on acabarà desencadenant i és el mateix autor de L'avi que va saltar des d'un tercer pis, que també va ser molt recomanada per lo divertida i lo àgil que era.